Via de l'Idei, dia 4. Som-hi. Primera parada al bar. Avui fa bastant de vent i això toca la moral. És un dels fenòmens meteorològics pitjors. Molt d'ambient al bareto. És tard, són les 9:30. Normalment no surto tan tard, però bueno, avui ho tinc tot fet. El vídeo d'ahir el s'ha editat, subtítols fets i pujat, que és el que més temps em porta i més m'obliga a parar. Avui, etapa una mica més curta que ahir, no sé on pararé, campanar a l'església aquí darrere. Comencem. Bé, ara he entrat a un poble que he hagut de creuar una carretera, que és la primera carretera així com més gran de tota la ruta. He fet un segon cafè i m'ha ensenyat l'acreditació una altra vegada. Anem bé en aquest tema. Bé, matí molt plàcid aquí a la Toscana, aquests camps verds i tal, però també us diré que reenvejar els nostres Urgells. La Toscana té molt de nom, però si tu vas a l'Urgell també trobes aquests camps ondulats, d'un verd molt intens, i les nostres muntanyes són més maques i més boniques, que les d'aquí. Apreciem també una mica el nostre. Us volia ensenyar una cosa bastant xula, que és això que tinc aquí al darrere, que és la vila d'Il Trevio, que havia sigut propietat dels Medici. Els Medici era la família més poderosa de Florència de l'època del Renaixement. Havien sigut mecenes de Michelangelo, Leonardo da Vinci i Botticelli, i tenien aquesta casa aquí, que la feien servir com a vila d'estiu o per controlar aquests camps agrícoles que hi ha aquí tan macos i tan verds. I, ostres, m'hagués agradat entrar, però estava tancat. Només està obert per events culturals i coses així. Una llàstima. És patrimoni de la humanitat, per això m'havia cridat l'atenció. Però bé, què hi farem? Ponte Crollato. Em trobo aquí al llogaret de Tagliaferro i en teoria la vila de l'Idei va cap allà on diu que està el pont col·lapsat. Ja em van avisar a Bolonya, al centre d'informació turística, que hi havia un pont que se l'havia trencat per les inundacions, molt heavy. No me'n recordava que era aquí i crec que ara m'he de desviar a veure per on vaig. Ah, sí. Ho veieu aquí? Això fosc. Això és el pont, o era el pont. Per aquí sota passa el riu. Bueno, ja he fet el desviament. Al final ha sigut mitja hora extra per la cara. He hagut d'anar fins al poble del costat, travessar el pont, que no és peatonal, és un pont de cotxes, i ja estic aquí una altra vegada. Bueno, tu, podria ser molt pitjor si ho penses, vull dir, potser haguessin tancat la via de l'Idei i potser no hagués pogut fer la travessa. Dintre el que cap encara està bé. I avui, zero fang. Gràcies, grazie. Ara fa una estona que no gravo. Lloc poc destacable. Aquesta època de l'any, aquest bosc de faig, sembla un pantà. Bé, queden uns 5 quilòmetres i són les 4. Avui anem bastant bé. On dormirem? Doncs també m'he buscat un allotjament, nois. Nois i noies, m'he buscat un allotjament perquè la previsió d'avui és d'encara més fred que ahir i on tenia pensat dormir era uns 700-800 metres d'altura. M'hagués parat de fred, llavors res. A dormir calentet una altra vegada. Avui m'ha agradat molt el dia, bueno, encara no s'ha acabat. Encara hem de passar per una espècie de monestir que té bona pinta abans d'arribar al bed and breakfast.
Doncs ja he arribat i visitat l'església aquesta, el santuari del Monte Senario. Ostres, no coneixia la història d'aquesta església, ni sabia que era important, i he entrat i és molt impressionant. Ho veurem en pantalla. Restaurada, és una església del segle XIII que van fundar 7 nobles de Florència que van decidir retirar-se aquí a la muntanya a dedicar-se a la vida religiosa i van fer això, i ara ho han restaurat, ara fa 100 anys potser, i ostres, és impressionant des de dintre, especialment la capella del costat, que té un cofre d'or impressionant. I és un lloc de peregrinatge bastant concorregut entre la gent de Florència, que està a 18 quilòmetres d'aquí. Sí, ja estem a punt d'acabar. Ara aquí al costat està el meu bed and breakfast i demà ja acabarem la Via dei Dei. Però bé, avui encara queda. De moment, per aquí, unes vistes impressionants a un bosc de pins. M'ha encantat el dia d'avui. Molt content estic. Això sí, una cosa us diré, no us podeu imaginar lo fred que és l'aire que bufa ara mateix. Se't clava, però la sensació tèrmica és de 5-10 sense l'aire, i amb l'aire és potser de 0 o de -2. És que és increïble lo fred que està aquest aire. Oh, scusa. Bé, magnífic lloc, magnífic entorn, i ara veureu l'habitació. Luxe. No estic acostumat a aquest tipus de luxes com vaig a Travessa. Ja sabeu que sóc més aviat precari. És que mireu això. Tot per mi. Avui sóc l'únic hoste i aquesta és una habitació de 3. Tinc el meu lavabo privat i tot. Hola. Aquí tenim la dutxa, mare meva. Tovalloles. I això no és tot, espereu. Perquè aquí obrim aquesta porta i tenim una cuina que és comú per tothom, i he dit, senyora, tinc gana i em vindria de gust una mica de pasta. No em podria donar una mica de pasta? I oi tant. M'ha donat aquests fusilini que els penso cuinar amb unes salsitxes i unes coses que m'he comprat. En fi, espero no acostumbrar-me a aquesta bona vida, perquè a mi en realitat el que m'agrada és acampar. Però clar, qui li diu que no, això? Vinga, dutxa, sopar i resum. M'agafeu aquí gaudint d'un te merescut i gaudint també de les vistes de la posta de sol en aquest bosc de pins. 28 quilòmetres han sortit avui, 1.000 metres de desnivell, una etapa relativament tranquil·la. Molt maca pel matí, gaudint dels prats verds de la Toscana, no tan bé per la tarda pel bosc aquest una mica lleig, i la cirereta del pastís ha sigut aquesta església tan maca del final i l'Airbnb aquest, o el bed and breakfast, que ha superat totes les expectatives. Bed and breakfast sotobosco. Us ho recomano. Quant m'ha costat? 50 euros. Amb esmorzar inclòs. Està perfecte. Tot això és per mi. Està perfecte. Demà més he rentat la roba, inclús, perquè la gent demà de l'avió de l'aeroport, pobrets, el que estigui al meu costat, no pateixi de la pudor infecta del senderista. I ara em vaig a fer el sopar. Nit fantàstica. Vaig editar i així ho podeu veure el més aviat possible. Fins demà.